que avui és dimecres, ens toca fer vídeo i no sé on és la Jess. Ella s'ho havia preparat, m'ha dit que havia pensat una curiositat lingüística per explicar-vos, jo ara la veritat és que no sé què dir-vos. Espereu-vos un moment, vaig a buscar-la, a veure si la trobo i us explico ella aquesta curiositat lingüística. Disculpeu, sí que queda fatal. Per fi s'ha anat el David, és que clar, de vegades necessitem una miqueta de descans. Llengüaferits. Avui jo us volia parlar d'ideòfons. Els ideòfons són unes paraules que són molt típiques a llengües africanes i japoneses i és com una onomatopeia una miqueta, és a dir que és una paraula amb dos sons que es repeteixen i volen transmetre la idea d'una acció, un comportament, una actitud, una emoció. Us he portat dos exemples. Sí, un exemple en llengua europea, que serà un dels pocs que hi ha, plistiplasta. Plistiplasta en èuscar és aquest soroll que fa el còdol d'això en els estanys, per exemple, quan agafem el còdol i el llencem allà i fa aquests moviments de a la superfície de l'aigua, això és un plistiplasta. Plistiplasta, plistiplasta, plistiplasta. Això en èuscar. I ara ens anem al Japó, terra dels ideòfons. I compartiré només un exemple, un ideòfon. Una persona shaki-shaki. Shaki-shaki a la feina. Què serà una persona shaki-shaki? Oi que transmet una idea de rapidesa i d'eficàcia? Shaki-shaki? Amb molta energia? Doncs sí. Una persona shaki-shaki a la feina és una persona que treballa molt bé, molt ràpid, que és molt eficient. I això eren els ideòfons. Res, me'n torno cap allà perquè no vull que el David me'n vegi. No digueu on estic amagada. Per què no es veu? És que jo no ho entenc. No sé on ha anat a parar aquesta xicota. Jo que en fa d'estona que la busco i ara quedarem fatal perquè no haurem pogut explicar cap curiositat lingüística. Mireu, jo, què voleu que us digui? Són coses del directe. No em mireu així. Llengüaferits, som-hi. Llengüaferits, mireu, estic esperant el David, havia de venir aquí a explicar alguna curiositat lingüística de les nostres, però clar, és que no ha arribat, no ve, l'estic esperant i no sé, és que havia de venir i no el veig. Res, doncs el vaig a buscar, a veure si espavila i arriba. Llengüaferits, som-hi, ho sento, però a veure aquest home on s'ha ficat. Llengüaferits, estava amagat, és que jo quan m'amago és difícil de veure'm. Mireu, avui us havia d'explicar una curiositat lingüística i la tinc preparada. Què us pensàveu? Mireu, us parlaré dels tautotopònims. Què són això dels tautotopònims? Doncs mireu, és un topònim, un nom d'un lloc, però que repeteix dues vegades el mateix concepte. No ho hem entès! No passa res. Us ho torno a explicar, però amb un exemple que quedarà molt més clar. A veure, la Vall d'Aran, sí, en occità, Val d'Aran. Direu, quina gràcia té això? Oh, és que resulta que Aran, en una llengua bascoide emparentada amb l'èuscar que es parlava per allà aquelles contrades fa uns 1000 anys aproximadament, Aran volia dir vall. Sí, aleshores, Val d'Aran és la vall de la vall. En tinc d'altres, Pont de Suert, cap a la Ribagorça. Suert. Deriva d'una paraula també, d'una llengua també, que es parlava per allà, que també volia dir pont. Per tant, Pont de Suert és el pont del pont. N'hi ha moltíssims, arreu del món. Mireu, si féssim una volta pels continents, trobaríem uns quants riu grans. Quan diem el Mississippi, quan diem el riu Mississippi, en el fons estem dient el riu Gran. Per què Mississippi ja vol dir riu gran? I n'hi ha d'altres, arreu del món, el Rio Grande, el Guadalquivir, el Mekong. Doncs això és un tautotopònim. Oi que ha quedat més clara amb l'exemple? Doncs ja està. Ai, mira, sembla que es pon el sol. Ai, que torna aquella boja. Res, mamà. Ai, doncs res, que no hi ha manera, no hi ha manera. Jo no he trobat el David, no sé on és, a més, ho havia d'explicar alguna cosa d'un és que no ho sabrien explicar jo, una cosa potser del lloc de topònims o d'animals, insectes, és que no ho sé, nois. El continuo buscant perquè és que no sé. Llengüaferits, som-hi, És que aquest home, de veritat, el David...